sóc Manel Arévalo, tinc 53 anys, sóc casat i pare d'una filla i un fill de 33 i 26 anys. M'agrada molt l'esport i tot el que té a veure amb la natura i el món rural. Arrel d'això, voldria dir que la punta de llança, econòmicament parlant, de Torrelles és el turisme rural, que amb 11 cases i més de 120 places donem aquest servei sobretot els caps de setmana. Per això mateix interessa i és molt, i seria molt maco, que els espais naturals es conservin molt bé perquè la gent que ens ve a visitar estiguin ben contents. Moltes gràcies. Hola, em dic Jaume Pardo Gomà i tinc 56 anys. I com veieu, estic davant el Casal Torrellenc, un lloc emblemàtic de Torrelles. I igual que els seus fundadors, doncs m'agradaria que aquesta germanor i cultura sigués pel poble de Torrelles. Des de la meva candidatura a CiU treballaré pel possible perquè hi hagi socialment i culturalment Torrelles tingui raó de ser. Hola, bones, sóc Àlex Sabarego, tinc 22 anys. Sóc actualment entrenador i coordinador de l'escola de futbol de Torrelles i també jugador de centre esportiu torrellenc. El meu objectiu és treballar per la joventut del poble i que tot funcioni molt bé. Moltes gràcies. Hola, sóc en Jordi Torné, tinc 56 anys i estudem aquí a Plades de les Torres, un dels nuclis de població del nostre municipi. I el que volem és continuar amb la millora de la gestió dels serveis municipals que donem al nostre municipi. Hola, ens trobem al Santuari de Mare de Foix, patrona del Penedès, i des d'aquí es pot divisar el mar de Vilanova, tot el que és l'esplanada del Penedès, el Turó de l'Home i les muntanyes de Montserrat. Estem a l'epicentre del nostre municipi, també de Casi de Catalunya, i des d'aquí vull treballar per potenciar la cultura i el nostre passat històric del nostre municipi, sempre comptant amb el suport de la meva dona i dels meus dos fills, i evidentment jo, que sóc l'Albert Parellada, que sóc un lluitador des de fa molts anys aquí a Torrelles. Hola, des d'aquí Can Coral, us dono la bona tarda a tothom. Em dic Mary Orri Espel. Fa cosa de 40 anys que visc al poble de Torrelles. Vaig vindre aquí amb els meus pares, la meva germana, i actualment estic casada. Tinc dos fills, un noi i una noia. I bueno, un dels principals motius que m'ha portat a estar avui aquí doncs és, com podeu veure amb la gravació, un grup de persones que han format una llista. La majoria són molt joves, més que jo, però tots venen molt carregats d'objectius, de moltes ganes i de moltíssimes il·lusions i projectes. Llavors, penso que aquestes persones pues, s'han d'ajudar i penso ajudar-les amb el que jo bonament pugui. Som tots molt conscients de que el que són les urbanitzacions hi ha una mancança, vale? I es necessiten unes millores, que darrerament s'està treballant sobre tot això. Un dels objectius, pues sí, ens agradaria i lluitarem dintre del que nosaltres puguem, de les nostres possibilitats, pues que aquestes millores arribin a ser una realitat. Pues res més. Desitjar-vos que acabeu de passar un bon dia i que no us oblideu de ser feliços. Gràcies. Hola, em dic Ferran Carbó, estic casat i tinc dos fills. Soc nascut a Torrelles i des de fa 15 anys que formo part d'una entitat del poble. Tots sabem que hi ha una gran taxa d'atur, treballarem per reduir-la, incentivant les empreses que puguin arribar en un futur. Moltes gràcies. Hola, soc Sira Carbó, regidora d'aquest ajuntament i porto les carteres d'ensenyament, medi ambient i hisenda.
Amb ensenyament i medi ambient hem estat treballant de valent, però amb la que he dedicat molts més esforços ha sigut amb la cartera d'Hisenda, ja que quan vam entrar hi havia la comptabilitat que estava molt malament, molt enrederida i amb un deute molt elevat. Amb aquests 4 anys el que ens hem dedicat a fer és a tenir un quadre clar de tot el tema comptable de l'Ajuntament i començar a pagar pues, deute. S'ha aconseguit pagar moltíssim deute. Tot el restant el tenim ja en plaços de pagament fixats, amb la qual cosa tenim una evolució molt positiva pel futur. Considerem que Torrelles va per bon camí econòmicament i cap aquí estem treballant. Continuarem treballant moltíssim per no anar generant més deute, per aconseguir subvencions i perquè el poble pugui tirar i tornem a ser el que érem abans. Oh, I most if I had a good day. Hola, sóc l'Enric Zubero, tinc 38 anys i fa 15 que visc a Torrelles. Sóc infermer i treballo a Sant Joan de Déu. Actualment em presento a les llistes del CIU amb molta il·lusió per entre tots tirar endavant el poble. Moltes gràcies. Sóc el Francisco Badia, més conegut per Paco Badia, i estic aquí perquè aquesta és la tercera legislatura en la qual em presento també. M'he demanat, em volia presentar, i estic aquí precisament per això, perquè aviam si ajudo amb alguna cosa el partit i aviam si podem guanyar les eleccions, no? Tot això, pues, estem aquí a Casal dels Avis, i d'aquí som de la Junta i som el secretari. I res més, simplement ajudar el partit perquè puguem guanyar les eleccions d'aquí a Torrelles i endavant. Hola, em dic Raimon Marrugat Torné, tinc 35 anys, sóc pare d'una nena de 6 i, bueno, com podeu veure, ens trobem aquí dalt al Santuari de Foix, que és un dels centres de Torrelles i que està tot envoltat de muntanyes. Ideal per fer la pràctica de qualsevol esport de muntanya, tant sigui córrer, bicicleta, passejar. Soc membre i un dels fundadors del Club BTT Els Navegants, que organitzem sortides i alguna cursa anual. I des d'aquí doncs, mirarem de potenciar al màxim el que és el tema de muntanya, perquè és una manera de donar a conèixer Torrelles. Així doncs que ja ho sabeu. Moltes gràcies i fins aviat. Hola, sóc el Joan Carles i el Capdevila. Estic casat amb la Núria, filla d'aquí Torrelles de Foix, i tinc un fill que es diu Fèlix. Estic amb aquest nou projecte de Torrelles de Foix i és molt bo i interessant que hi hagi cares noves i que aportem idees fresques, noves, i, bueno, i farem tot el possible per millorar tot el que sigui viable per Torrelles de Foix. Hola, sóc Joan Navarro i com veieu estic aquí davant de l'escola Garola Peguera de Torrelles de Foix. Per aquí passa tota la canalla del poble, que és el futur de Torrelles. I hem de treballar per poder mantenir les instal·lacions i l'escola en millors condicions. Hola, me llamo Dolores. Vine aquí a la Monsarra en el año 79 con mi marido y mi hijo. Compramos una parcela, actualmente soy viuda, vivo aquí con mi hijo y mi hija que me visita los fines de semana y mi nieto, tengo un nieto con 19 años y me gustaría que la urbanización pues mejorara en lo posible, ¿no? Porque sería una manera de darle un poco de homenaje a las personas que tanto han trabajado aquí desinteresadamente. Bona tarda. Sóc Erasme Torrents i Ràfols, segurament que ja em coneixeu. Em vaig presentar per alcalde dos cops i dues vegades que vaig sortir a la gira. Quan vaig deixar l'alcaldia, el vaig deixar un any abans del compte, el vaig deixar en mans de Jaume Brics perquè vaig creure que era el millor que podia fer en aquell moment i continuo pensant que és el millor candidat que avui actualment hi ha aquí a l'Ajuntament. O sigui, em presento per la llista de Convergència i espero de que surti a la llista guanyadora.
Hola, bona tarda. Em dic Pere Formatger, soc fill d'aquí de Torrelles, tinc una empresa en aquest municipi i m'agradaria que jovent com jo pogués tindre l'iniciativa de tindre negoci en aquest poble. Estem al costat d'aquest fanal, donat que és un dels projectes que hem fet gràcies a les subvencions. Hem de seguir treballant per aconseguir més ajudes i poder posar fanals com aquest pels nuclis de barris que encara no en tenen. He estat regidor de Torrelles aquests 4 anys. He procurat estar a les 24 hores al teu servei, al servei del ciutadà. M'agrada el meu municipi i vull seguir treballant per ell i per tu. Està a les teves mans. Soc Jaume Vigues i Morgades, tinc 70 anys, des de finals del 2009 que soc l'alcalde d'aquí de Torrelles i les pròximes eleccions del 24 de maig torno a encapçalar la llista de Convergència i Unió amb la mateixa gent que estem aquí a l'equip de govern d'aquest Ajuntament, però al darrere nostre venen gent jove amb ganes de treballar, amb ganes de col·laborar, amb ganes de participar i per fer coses. Perquè pensem que Torrelles necessita una estabilitat política i social. I nosaltres som les persones que ens estem preparant perquè això així sigui així. I could be the one to set you free.